Música sense data de caducitat. Un programa de Mataró Cultural per a Mataró Ràdio. Editat i presentat per Genís Baiola amb la intenció d'acostar-vos la música anomenada clàssica. Ens cal sempre la música, perquè, com deia Nietzsche, sense la música, la vida seria un error. Avui, somni d'una nit d'estiu de Félix Mendelssohn. A les portes de l'estiu, dedicaré el programa d'aquesta setmana a una de les obres més conegudes i emblemàtiques de Félix Mendelssohn. Somni d'una nit d'estiu. Félix Mendelssohn va néixer a la ciutat alemanya d'Hamburg el 1809 i va morir a Leipzig el 1847. Només tenia 38 anys a causa de la ruptura d'un vas sanguini. La seva família, rica i benestant, va preocupar-se perquè rebés una educació completa en totes les disciplines, especialment en les artístiques. I així, quan tenia 15 anys, ja destacava com a autor de poemes, pintor d'aquarel·les i compositor de simfonies, però també com a expert en els clàssics grecs i com a jugador de cartes, de billar i d'escacs. En la música va ser especialment precoç. Quan tenia 9 anys ja va fer el seu primer concert com a pianista. Als 11 va escriure la primera de les seves simfonies per a orquestra de corda i als 16 anys va estrenar la primera òpera. Un any després va compondre una obra que amb el pas del temps esdevindria una de les més famoses del seu catàleg. Una obertura que uns anys més tard seria interpretada abans de la funció teatral de l'obra de Shakespeare, El somni d'una nit d'estiu. Félix Mendelssohn va ser net del filòsof Moses Mendelssohn i fill d'un banquer que només ha passat a la història per una frase que solia repetir. Deia: «Sempre he estat el fill de Mendelssohn», en referència a Moses. I ara sóc el pare de Mendelssohn, en referència al seu fill Fèlix. Encara que el pare, que es deia Abraham, només aparegui en la història per aquesta frase, la música de Mendelssohn fill està en deute amb ell, ja que gràcies als diners que va invertir en la seva educació, Fèlix va poder tenir els millors mestres i fins i tot va poder fer substanciosos viatges d'estudis que es van allargar durant anys i gràcies als quals va poder conèixer la vida musical d'Anglaterra, Alemanya, Àustria, Itàlia, Suïssa i França. Es va estimar molt la seva germana Fanny, que també era compositora, i alguns crítics diuen que hi ha petites obres de Félix Mendelssohn per a piano o per a piano i veu que en realitat són de la seva germana, però les publicava ell amb el seu nom, ja que en aquella època era molt difícil per a una dona poder fer carrera musical. A més de la faceta de compositor, es va prodigar com a pianista, com a director d'orquestra i com a pedagog. Va fundar el Conservatori de Leipzig, va viatjar infatigablement per tota Europa i va contribuir definitivament al redescobriment de les obres de Johann Sebastian Bach amb la reestrena, després d'un segle de silenci, de la Passió segons Sant Mateu. També va difondre les obres dels seus contemporanis Beethoven, Schubert, Berlioz, Liszt, Wagner, etc.
Quan Félix Mendelssohn era un adolescent, les obres de Shakespeare es van fer molt populars a Alemanya en les traduccions d'un parent de la família. L'estiu del 1826, quan tenia 17 anys, ell i la seva germana Fanny van passar moltes tardes al jardí de casa seva a Berlín llegint Shakespeare en veu alta i de vegades interpretant els diferents rols. Estaven especialment captivats pel Somni d'una nit d'estiu, un conte de fades d'una enorme bellesa poètica. Al juliol i l'agost, el jove compositor de 17 anys va escriure una peça brillant que és un reflex perfecte d'aquestes qualitats, l'obertura. En la seva primera versió era un duet per a piano a 4 mans. Al desembre el va orquestrar i al febrer l'obra es va estrenar en un concert simfònic. El 1842, uns quants anys abans de la seva mort, va escriure la música incidental per a una producció de l'obra de teatre en la qual va incorporar aquella obertura que havia fet quan només tenia 17 anys. Malgrat que la peça té una atmosfera romàntica, l'obertura incorpora molts elements clàssics. La peça també destaca pels seus sorprenents efectes instrumentals, com per exemple l'emulació del bellugueig dels peus de les fades que escoltarem al començament. Aquesta obertura s'inicia amb 4 acords, sons que ens obren la porta al màgic món dels somnis. A continuació, bressolats per la brisa del jardí, escoltarem els peus lleugers de les fades que voletegen juganeres en llibertat. Poc després escoltem una música pomposa que simbolitza la cort real d'Atenes, mentre se segueix escoltant el tema de les fades en segon pla.
I ara passem a la música incidental per al somni d'una nit d'estiu. Va ser escrita per un encàrrec del rei Frederic Guillem IV de Prússia. Mendelssohn era en aquell moment director musical de la Reial Acadèmia de les Arts de Leipzig. L'obertura que acabem d'escoltar, composta originalment com una peça independent 16 anys abans, va ser incorporada a la música incidental i va ser el primer dels seus 12 números. Entre ells, la famosa marxa nupcial. La seva història, doncs, es desenvolupa a Atenes a l'època de l'antiga Grècia, plena de fantasia, somnis i realitats, amor i màgia, en què s'entremesclen diversos fils argumentals centrats en dues parelles de nobles amants. Lisandro i Hermínia per una banda i Demetrio i Helena per una altra. Les dues parelles patiran i gaudiran per causa del seu amor. Ara n'escoltarem alguns fragments i començarem per un número en el qual intervé també el cor, en aquest cas un cor femení, són les nimfes del bosc.
Escoltem ara un nocturn. La sonoritat de les trompes, acompanyades pels violoncels, ens submergeix en un món de somni amb una melodia tranquil·la i evocadora. De mica en mica s'aniran incorporant instruments a l'orquestra fins a arribar a una part més impetuosa i moguda de melodies que creixen i decreixen com a onades que van embolicant l'oient. Però, sens dubte, la marxa nupcial és el moviment més conegut, el qual confirma una característica essencial de la seva obra, la voluntat expressiva que combina la forma i l'estructura tradicionals de la música del classicisme amb el sentiment i expressió propis de l'era romàntica. La marxa té lloc quan els amants es desperten, ja trencats tots els encanteris i tornats a la normalitat tots els enamoraments inicials. Aquesta marxa ha estat multitud de vegades executada a tot el món en les cerimònies de casament, i trio la paraula executada en el sentit més cruent del terme.
Robert Schumann va definir Felix Mendelssohn com el Mozart del segle XIX, el músic més lúcid, el primer que va saber conciliar les contradiccions de tota una època. No li faltava raó. La seva música, d'una gran perfecció tècnica i formal, és una síntesi esplèndida d'elements clàssics i romàntics. Romàntic, que cultivava un estil clàssic, o clàssic, que reflectia una expressivitat romàntica. Mendelssohn va ser un dels músics més influents i destacats del romanticisme. I acabo parlant de la germana del nostre protagonista d'avui, Fanny Mendelssohn, nascuda al 1805, compositora i pianista a qui atribueixen 466 composicions. També coneguda per les interpretacions d'obres de Mozart, Bach i Beethoven. Va ser molt admirada pel seu estil increïble. Poques vegades va actuar més enllà dels seus cercles familiars. El problema de ser dona.